molt, anem a fer l'entrant a Alacant. L'alcalde ens espera com a 1991 en la plaça de l'Ajuntament per a celebrar la plegada a la capital tercera del nostre recorregut. Almorzarem i buscant els camins més convenients sortim cap a Sant Joan per a disfrutar de l'hospitalitat de l'alcalde i l'Ajuntament que també ens recibiren en 1991. 3 anys han passat, però el record encara perdura, per el feliç moment de la nostra arribada i la seva acollida. Per la vesprada, lo mateix, sense pressa però sense pausa, el magnífic arcent de la carretera general nacional 332, amb lleugeres pujades i baixades, com un tobogan, se n'anem a sopar i a dormir junt al mar en la vila joiosa, ciutat preciosa, com les cases pintades en colors típicament seus. L'excel·lentíssim Ajuntament i l'alcalde repeteixen l'hospitalitat com els anys passats. Perquè diu que li han portat la trompa i... Es una vergogna, es una vergogna. Por favor, ¿hay carreteros de Castellón? Sí, señor. Carreteros de Castellón, ¡sí! De Valencia, ¡sí! Y de Alacant, ¡sí! Todos juntos. Alacant. Tots junts. Jo l'agafaria en ànsia i sense fi. Dóna-li la trompa al xic, que li costa molts diners, que li l'ha comprat ton pare i sa mare no sap res. Dóna-li la trompa al xic, que li costa molts diners. Bé, mira. Passant res davant. Diu que canvia. És un desastre tot, però bé. Que no passen de gràcia davant. No passen de gràcia solament. És que no funciona. No, esclau, també. No l'hem vingut a enterrar. Saca! Jo no veu Acabant. Sí, ha passat fred o no? No. Fred, però molt bo. Hem tingut tota la volta així, no? Sí, bon. Com també... Aquest això... La fem. Policia. Va, que ens introdueixen de ser tots els punyos que vulgueu, eh? Tot el que vulgui encunyar, que faci el favor de dintre si el cotxe de la policia. Perfecte. Sí, no, si vols, està tallat i vendre molt per això. No. Una acumulat un millor, perquè no havia perdut el podi, Torna-li la trompa al xic, que li costa molts diners.
Diumenge, 8 de la matinada. Sortim de la vila. Passarem per la Nucia, l'Alfalter el Pi, l'Albir i aplegarem Altea. Esta és l'última etapa. En un poc de cansament i esperant tornar a l'any que ve, ens despedim fins a la 9ª volta en carro en l'any 1995. Jo plor per tu, rosa encarnada, més valdria que em donasses sa mala guerra pinyada.